Avui anirem a fer la tresina. Aquí en veiem la primera part sobre la paret est de Sant Jeroni, fins a l'Agulla de Santa Cecília. Hem sortit del pàrquing de Santa Cecília i anem a buscar la Canal de Sant Jeroni. Sí, Montse, sí. Fota't cap a la Canal i deixa el caminet. Deixem el camí que de moment flanquejaria la Canal i ja ens fiquem a dintre. Som a la font de la Teula i ja agafem la Canal. De moment ho trobem una mica humit perquè baixa un filet d'aigua. Espero que més endavant ja no ho trobem. Mentre anem avançant per aquests blocs, us explico una mica el camí. Hem sortit de la Canal de Sant Jeroni, anem fins a l'Agulla de Santa Cecília, fins a dalt a Sant Jeroni i tornem a baixar per la Canal del Musclo. I Montse, tu davant? Això és el Mejillón, aquest d'aquí. Efectivament, aquesta d'aquí a la dreta és la Canal del Musclo, o del Mejillón, com diu a la seva entrada un gravat. De moment estem avançant pel camí clàssic de la Canal de Sant Jeroni i al trobar aquestes indicacions, aquestes marques de color blau, girem cap a la dreta i ens fiquem ja al Musclo. Ja som a dintre de la Canal del Musclo i allà va... Anem avançant per la Canal del Musclo, tot i que la zona més divertida de la Canal del Musclo és més endavant, just quan la deixarem per agafar la tresina. Doncs exacte, ja hi som. Això és el començament de la tresina. Això és la baixada encaixonada. Això d'aquí. Aquí arribem. I aquí comença la tresina. Ja va. Un esglaó tallat ens indica el començament de la via. En aquest primer tram ens enfilem per una corda fins a buscar el bloc encastrat clàssic i que passarem per dintre. Passem el bloc encastat i de seguida uns esglaons i després una cadena ens portaran al pont. I ja som al pont, el lloc on abans hi havia un pont tibetà i que ara és un pont de pedra que passem agafats al cable de vida. Doncs hi ha una timba important cap a la Canal de Sant Jeroni. Després del pont, mitja dotzena d'esglaons ens enfilen per aquest petit mur amb una timba ja molt considerable. No em pren a seguir viu. Mentre veiem la Montse aquí enfilar-se, allà al fons veiem el pàrquing de Santa Cecília, on hem deixat el cotxe i hem sortit aquest matí. Aquí tornem a trobar una altra corda, pugem per la corda en direcció cap al clàssic cabret que haurem de passar pel costat. Aquí s'ha acabat la corda i ara seguim per un cable per entremig d'un petit bosquet. Allà tenim la Canal de Sant Jeroni. Aquí dins hem deixat els musclos i nosaltres anem pujant per la tresina que està aquí. Sortim del bosquet i ara, per començar, mitja dotzena d'esglaons i de seguida un cable i tirem cap amunt. Tiba de cable, sí, tiba de cable. Passem per un petit tram de bosc i de seguida entrarem en el flanqueig clàssic de la tresina. Hòstia, no em direu que arribeu aquí dalt, eh? No em direu que arribeu aquí dalt. Mitja dotzena d'esglaons ens duran a fer aquest petit però molt aeri flanqueig. Anem voltant tota aquesta paret fins a una canal que ja vegem allà al fons. Ara ho entens, oi? Per què que et pengessis? Veus? No el tens a punt, només l'has d'enganxar. Després de la canal ens trobem una paret força dreta, amb on només hi ha un cable, i tirarem cap amunt ajudant-se amb les mans pel cable.
Més endavant trobarem una colla d'esglaons i finalment un tram de cable que ja ens situarà a l'Agulla de Santa Cecília, 1102, aproximadament a la meitat del tram de la Tresina. Allà al fons veiem Sant Jeroni i a dalt de tot el mirador del Moro. A Montse ja fa els últims metres de l'Agulla, ja hi és. Fins ara hem estat avançant per la paret est de Sant Jeroni i ara hi haurem de fer-ho per la paret oest. Per sobre la nostra, allà al fons ja veiem la Miranda de Sant Jeroni, el punt culminant del dia, i també el del massís. En aquesta foto des dels ecos podem veure la cara oest de la paret de Sant Jeroni amb la baixada des de l'Agulla fins als ràpels d'escape i llavors la pujada fins a la xemeneia final i Sant Jeroni. Des de l'Agulla de Santa Cecília podem baixar per unes petites grapes o fer un ràpel com farem nosaltres. Veiem que hi ha uns bons anclatges i decidim fer servir les cordes. A partir d'aquí seguirem aquesta minifeixa fins a trobar la via d'escape que té la Tresina i ja de seguida trobarem un cable per anar començant un altre cop a pujar cap amunt. Aquí podem veure el penjadíssim tram que acabem de fer. I apa, ja hi som, tornem a pujar. Tornem a un cable per assegurar-nos i ajudar-nos, mentre que allà al fons podem observar la gran caiguda que tindria això des d'aquesta alçada. Anirem seguint cap amunt, tot aquest tram és només amb cable, fins a anar a buscar el tram més exigent de la Tresina, que és la xemeneia final. Tornem a travessar un petit bosquet i ja serem a la xemeneia final. Hola. Hola, hola. És fàcil de fer. Sí, et pots apoyar a la paret. Vale. I ja som dins de la xemeneia final. Comença amb uns mini esglaons molt drets. Pots passar en el següent? Ja si pots passar en el següent? No. Superem el tram més encaixonat i ja de seguida a obrir-se de cames per anar a enfilar-nos per aquesta xemeneia. Hi ha uns derrapes aquí, Hem de passar aquest tram més dret amb aquests mini esglaons i ja una mica més endavant ja començarem a trobar aquests esglaons ja més grossos i més sovintejats que ja ens permetran pujar amb menys dificultats. I ja veiem la llum, allà al fons això ja s'acaba, ja aviat serem a la Miranda de Sant Jeroni. Un últim tram a plena llum i ja ens enfilarem a la Miranda de Sant Jeroni, amb la mirada atònita de la moltíssima gent que sempre hi ha aquí dalt. Sant Jeroni, 1237. Som al punt culminant del massís i del dia d'avui. I ja tot seguit agafem el camí normal cap avall i just on s'acaba les baranes del camí comença un petit senderó que ens introdueix a la Canal del Musclo. Aquesta, la Canal del Musclo, és una canal molt divertida i molt entretinguda de baixada. De pujada és una canal amb força dificultat i només apta pels més valents i els més en forma, que evidentment no som nosaltres. Això és molt guai, però Molt guai.
Que com Déu. Haver de pagar per Bueno, escombraries. l'heu de parir la Anem baixant aquí a la Lourdes disfrutant d'aquest tram volat i seguim cap avall. Bueno, però l'altra... Aquesta... Que es va embolicar. Vale, ara la passaré aquí sota, doncs. I bé, nois, això ja s'està acabant, és el final de la Canal del Musclo, aviat empalmarem amb la Canal de Sant Jeroni i ja tirarem un altre cop cap a Santa Cecília i cap a casa.